Mig d'aquest temps d'incertesa i patiment, només unes paraules per fer-vos arribar el meu suport i acompanyament. Sobretot a les persones que heu perdut un ésser estimat i a les que estàu malaltes. Per vosaltres i les vostres famílies, els primers pensaments. A totes les persones voluntàries i treballadores de la Creu Roja, gràcies, moltíssimes gràcies, per a la vostra incansable entrega, sigui des de l'acció social o des de l'hospital. La vostra labor, fent possible el que moltes vegades sembla impossible, arribant a tots els llocs on hi ha una persona vulnerable, mereix un emocionat reconeixement. Una cordial benvinguda als nous voluntaris i els que ara heu dit som aquí. A tots i a totes, moltes gràcies. Moltes gràcies igualment als milers de socis individuals, a les administracions públiques, a les fundacions, a les empreses, a les entitats, als mitjans de comunicació, que encara més en aquesta crisi ens donen el seu suport i ens ajuden a estar al costat de les persones. I ara, més que mai, voldria reiterar el compromís de la Creu Roja amb les persones desfavorides. Moltes gràcies.